No em veig en cor d'enraonar de literatura en 2 minuts, precisament perquè la literatura té l'esperit de la complexitat. Ara, només goso fer-ne una aproximació des del punt de vista del llenguatge comparant 2 passatges. Tots hem sentit parlar de la Magdalena de Proust. En prosa periodística, habitual a les novel·les que es publiquen, el passatge es podia haver escrit més o menys d'aquesta manera. La meva tia submergia la bosseta de fulles i flors seques de te en l'aigua bullent. Després hi mullava una magdalena i me'n donava un trosset quan estava xopa. Però Proust no fa això. Proust escriu: aquells pètals eren els mateixos que abans d'inflar la bosseta de la farmàcia havien aromatitzat les nits de primavera. Encara conservaven aquella coloració de flama rosa de ciri, però mig apagada i adormida en aquesta vida inferior que ara portaven i que venia a ser el crepuscle de les flors. Aviat la meva tia mullava una magdalena en la infusió bullent, de la qual assaboria el gust de fulla morta i flor marcida, i me'n donava un trosset quan ja estava xopa. En aquest cas, el fragment literari, el de Proust, és més llarg. No el recomanaria als que els costa llegir i necessiten frases curtes. Però Proust, dintre una simple bosseta de te, ens revela una realitat complexa, plena de poesia, i a la vegada una percepció del temps que ja és un cant elegíac. Això és literatura.